Veus bé el plano, Gil, tu què estàs fent? Sí. Estem aquí amb el senyor Joan Roca, el genial cuiner que tenim aquí a Girona. Sabeu que passi el que passi, és una pel·lícula 100% gironina. Li hem ensenyat una mica el tràiler de Passi el que passi. Tinc moltes ganes de veure-la sencera. Té ganes de veure-la sencera, té ganes de veure-la sencera. Jo li he dit al Joan, escolta Joan, tu que has vist més o menys alguna de la pel·li i tal, quin plat es podria menjar veient Passi el que passi? Jo proposaria de fer un colomí amb roses i baduixots, que és un plat que em va inspirar la pel·lícula Com a home per a xocolata. Com a home per a xocolata, gran pel·lícula. És un plat que té certa càrrega sensual, no? Tu creus que les pel·lícules poden inspirar plats, no? Sí, home. El cinema i la gastronomia són dos gèneres que es troben i que sovint, i cada vegada més, hi ha més connexions o més pel·lícules que estan basades en temes gastronòmics. Normalment és el cinema que s'inspira en conceptes gastronòmics, però de vegades també certs conceptes que es desenvolupen en una pel·lícula poden nosaltres inspirar-nos. La nostra pel·lícula, els nostres protagonistes, per allò de voler incrementar la seva deixonsis sexual, mengen ostres. Ostres, les ostres i l'estic tart, és el millor del món. Te dan follera. Hostia, y verás, mañana por la mañana o esta noche. I jo què em faig d'això, eh? Em deixaràs la dona, potser? O tindré que anar per la casa tirant els gerros, tot el dia, ja. Això de les ostres està bé. Aquesta és una bona elecció, de les ostres, no? Dintre de poc tindrem un dels bons espectadors de la nostra pel·li serà el Joan Roca. Segur que sí. Us esperem al cinema i al celler Can Roca, eh? Som-hi, ja està. Perfecte. Sí. Molt bé, ja ho tenim.